Continuamos la sesión. Tiene la palabra la profesora Ana María Plavoix. Molt bé. Bon dia a tothom. Primerament, moltes gràcies als organitzadors d'aquest acte, Manuel, Miguel Ángel, i els, la direcció del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada de la Generalitat per convidar-me a participar en aquesta taula per tractar, debatre, reflexionar entorn a una qüestió que és realment suggerent, molt interessant. Competències sobre cossos de personal des de diferents perspectives. A mi se m'ha encomanat la tasca de, en 25 minuts, plantejar les qüestions que en l'actualitat susciten més controvèrsies interpretatives en el que concerneix, i propostes de reforma normativa, que és on anirem, on insistiré, en el que concerneix el règim d'aptitud lingüística del personal judicial. Per tant, centraré aquests 25 minuts en el tema lingüístic, que és la meva especialitat. I per a fer-ho, estructuraré formalment la meva intervenció en dos blocs temàtics. A la primera part descriuré molt succintament, en dos minuts, els límits constitucionals i competencials d'incidència en aquesta matèria, perquè són precisament aquests límits competencials els arguments jurídics que s'esgrimeixen a l'hora de discutir, debatre, posar en dubte, qüestionar el sentit de quina han de ser l'evolució de la normativa que reguli aquesta qüestió. I partint d'aquesta base, fent referència també a la jurisprudència que ho interpreta, a la segona part analitzaré críticament les propostes de reforma normativa d'incidència en el règim d'aptitud lingüística del personal judicial, posant èmfasi en dues qüestions que crec que poden ser complementàries a les intervencions dels companys de taula que m'han precedit. La primera és un anàlisi crític de les previsions de l'article 33 i 102 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que contemplen un règim de previsió de capacitació lingüística del personal judicial d'acord amb el que disposin les lleis, i veurem en quins termes. I segonament, faré referència, també una anàlisi crítica, però crec que obligada quan es tracten aquestes qüestions, que molt, malgrat que molt sovint es bandeja, i diré per què, a un tractat, un conveni internacional ratificat per l'Estat espanyol l'any 2001, que va entrar en vigor a Espanya l'1 d'agost de 2001, per tant, uns quants anys enrere, la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries, en virtut de l'article 96 de la Constitució, jurídicament vinculant, forma part de l'ordenament jurídic intern, i que és negligit, i dic negligit en paraules majúscules, negligit per començar per la pròpia jurisprudència constitucional quan interpreta la matèria que ens, sobre la qual avui debatrem i que us proposaré, Així doncs, partint d'aquesta base, aquesta estructura molt esquemàtica, parteixo d'una qüestió de fons, i és que, sense cap mena de dubte, l'administració de justícia és un escenari de comunicació privilegiat. Dic privilegiat perquè és on conflueixen interessos en conflicte, on es dirimeixen drets i deures. I aquest escenari de comunicació, en aquest context, la determinació de quines poden ser les llengües d'ús dels justiciables i les llengües de, el coneixement de les quals es pot exigir al personal el servei d'aquest organigrama, esdevé una qüestió realment transcendental que no només afecta l'estatut normatiu de la llengua, dret lingüístic, diguem-ho així en sentit simple, sinó també és d'incidència en drets vinculats al procés, tutela judicial efectiva, prohibició d'indefensió, principalment. No és estrany, doncs, que es consideri d'entrada un àmbit públic estratègic en qualsevol procés de planificació lingüística, com ho és aquí a Catalunya. Segona qüestió, un breu apunt, un minut. En perspectiva comparada, aquesta és la qüestió que debatrem aquí no és una qüestió que sigui una problemàtica exclusiva de l'estat de les autonomies, és una problemàtica que es dona, com gestionar el plurilingüisme a l'administració de justícia, és una problemàtica que es dona a tots els països on hi ha convivència de diferents comunitats en contacte. Alguns estats simplement opten per a negligir la diversitat lingüística i exigeixen l'ús d'un sol idioma oficial, exemple paradigmàtic l'estat francès i l'estat espanyol durant moltes dècades precedents. Altres estats opten per una gestió de la diversitat lingüística bastant més respectuosa amb la diversitat. L'exemple paradigmàtic en temes d'aptitud lingüística del personal judicial és Bèlgica. A Bèlgica seria inconcebible una situació com la que es viu en l'actualitat a Catalunya, és a dir, que òrgans jurisdiccionals prestin serveis en territoris on, desconeixent la llengua oficial del lloc on exerceixen les seves funcions, s'entendria, des del segle XIX, que es discutien aquestes qüestions, es van resoldre exigint un nivell d'aptitud lingüística i, a més, un nivell d'aptitud lingüística d'acreditació de coneixement lingüístic alt. És un exemple que, si voleu, en el torn de debat podem parlar, perquè com a exemple paradigmàtic de veure com es gestiona unes mateixes problemàtiques que estem discutint aquí pot ser molt interessant. Tercera qüestió.
Quan parlem de llengua, dret propi de la comunitat, com ha comentat la Marta en la ponència precedent, al llarg d'aquesta sessió s'està parlant d'alguna manera, hi ha una qüestió de fons, és com adaptem l'administració de justícia a l'estructura de l'estat compost, un estat, l'estat autonòmic, l'estat de les autonomies. Doncs bé, el tractament que es dona probablement a la llengua i el dret propi en la provisió de places judicials ve a ser una de les manifestacions més eloqüents d'aquests d'aquests àmbits en els que aquesta adaptació pot resultar més deficitària, i veurem en quins termes, en quins termes ho posem de manifest. En qualsevol cas, els efectes que aquí interessen, la presència de les llengües autonòmiques cooficials a l'administració de justícia es troba clarament minoritzat. En la presentació de l'acte es posava de manifest les darreres dades de l'informe de política lingüística corresponent al 2005, que posen de manifest que només un 8% de les sentències que es dicten als jutjats i tribunals de Catalunya són en llengua catalana. Alguna cosa realment no acaba de quallar. Hi ha una minorització claríssima, perquè fins i tot es dona aquesta situació en territoris on sociolingüísticament parlant la presència de la llengua es troba més arrelada, parlant de províncies de Girona, Lleida. Per això la Generalitat de Catalunya, des de fa, des de la dècada dels anys 80, ha esmerçat molts recursos públics i molts esforços a l'hora de formular i implementar mesures de normalització lingüística projectades en aquest àmbit, que han donat uns resultats molt meritoris, però certament limitats, no sostenibles al llarg del temps. I és que l'agenda d'actuació de la Generalitat en aquest àmbit es troba directament constrenyida per un marc competencial que restringeix la seva capacitat legislativa i executiva. Però veurem que aquest àmbit competencial, per això ara passo a esgrimir i esbossar bàsicament quins són aquests límits competencials que impedeixen la intervenció autonòmica i en quins termes la regulació d'aquest tema pot o no pot conculcar la Constitució. I sobre aquesta qüestió només un apunt, i és que si en alguna qüestió... Si una qüestió defineix el marc constitucional en matèria de plurilingüisme, perquè sovint quan es fan propostes per a reformar el marc vigent, l'argument jurídic que s'esgrimeix amb més rotunditat és aquesta opció legislativa pot conculcar el marc constitucional d'incidència en la matèria. Doncs bé, si una cosa defineix el marc constitucional en tema lingüístic és el seu caràcter obert i flexible, perquè l'article 3 de la Constitució simplement es limita a dir que l'espanyol és la llengua, el castellà és la llengua espanyola oficial de l'Estat, i diu les altres llengües seran oficials als territoris autonòmics d'acord amb el que disposin els estatuts. De manera que els estatuts són, d'entrada, les normes constitucionalment competents per adoptar decisions en matèria esclau en tema lingüístic. Són competents en matèria de regulació, de promoció del procés de normalització de la llengua pròpia i per determinar l'abast i els efectes de la cooficialitat. La matèria lingüística és una matèria transversal que s'adhereix a títols competencials de l'Estat. En el tema que ens ocupa és l'exemple paradigmàtic, Administració de Justícia, competència exclusiva de l'Estat, i en exercici d'aquesta competència exclusiva juntament amb d'altres títols competencials, l'Estat legisla els usos lingüístics dels ciutadans en la seva relació amb els jutjats i tribunals i l'aptitud lingüística del personal que la serveix, però alhora ens trobem en un àmbit de competències concurrents en què certament la Generalitat pot entrar a regular. Dic Generalitat, però em refereixo també al nivell autonòmic, la resta de comunitats autònomes. En totes les lleis de normalització lingüístiques s'estableixen previsions relatives a la regulació dels usos lingüístics. Dit això, partint d'aquesta base, hem d'arribar a un punt de partida, i és que tractant-se de competències concurrents, l'Estat regula els usos lingüístics a la Llei Orgànica del Poder Judicial, article 231 de la Llei Orgànica, que n'ha parlat la Marta, i la Generalitat ho regula a la seva normativa en virtut de títols competencials diferents. En el cas de Catalunya ho trobem als articles 33 i 102 de l'Estatut, que regula usos lingüístics i aptitud lingüística del personal d'acord amb el que disposin les lleis, la clàusula que és la que va salvar la constitucionalitat dels preceptes, més Llei de Política Lingüística Catalana, que en el cas de la Llei de Política Lingüística ho trobem als articles 3, 4 i 13, regulen aquestes qüestions, directe o tangencialment. Aquest és el marc normatiu que normalment s'esgrimeix en tots els fòrums i en tots els estudis a l'hora de discutir quina normativa és d'aplicació en aquesta qüestió. I molt sovint es negligeix la referència al tractat al conveni internacional que us comentava tot just ara fa un moment, la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries, conveni internacional ratificat per l'Estat espanyol el 2001, jurídicament vinculant, ratificat, a més, permeteu-me dir, amb un abast molt ampli. És un conveni que contempla clàusules obligatòries i clàusules optatives. Els estats podien assumir diferents nivells de compromís. Doncs bé, l'Estat espanyol l'any 2001 primer va assumir un nivell de compromís alt. És dels estats que més clàusules ha ratificat el conveni, més compromisos ha assumit. També en l'àmbit de justícia. Hi ha un article a la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries, article 9,
que parla de regulació de les llengües regionals o minoritàries a la justícia. L'Estat espanyol va assumir el màxim de compromisos previstos en el conveni, en uns termes semblants als compromisos que van assumir d'altres estats bastant més respectuosos en termes de cultura política i de tradició històrica amb la diversitat, com Suïssa. Val a dir que en el moment en el que es va fer aquesta ratificació, i ho apunto perquè és una qüestió que té una certa transcendència, en el moment en el que es va ratificar, quan tots els informes previs al procés de ratificació del conveni, s'advertia que la ratificació no implicaria en principi cap necessitat d'emprendre reformes normatives substancials, perquè a l'estat de les autonomies ja hi havia règims de cooficialitat que d'alguna manera garantien la major part de les previsions lingüístiques que garantia aquest conveni. Val a dir que quan va tocar el torn al Consell General del Poder Judicial d'emetre el seu informe, ja es va advertir, és l'únic informe que ho va constatar, que la ratificació de l'article 9 de la Carta podia exigir emprendre certes reformes en la Llei Orgànica del Poder Judicial per a poder garantir efectivament els compromisos contrets. Va. Què diu aquest article 9? Contempla moltes previsions, però els efectes que ens interessen aquí, us en llegiré, a Catalunya, centrat a Catalunya, Comunitat Valenciana, Illes Balears, comunitats autònomes amb règims de cooficialitat, diu que les parts es comprometen en els procediments penals, civils i en els procediments davant dels òrgans jurisdiccionals competents en matèria administrativa, a assegurar que els òrgans jurisdiccionals, a petició d'una de les parts, menin el procediment en la llengua regional o minoritària. Qualsevol justiciable en la relació amb els jutjats o tribunals ubicats en el territori autonòmic que sol·licitin que el procediment es tramiti en la llengua regional o minoritària, en principi les parts es comprometen a que aquest dret sigui garantit. Com ha estat interpretat aquest dret? La interpretació no contempla cap previsió explícita en matèria d'aptitud lingüística del personal judicial, en principi. Ara bé, les interpretacions d'aquest conveni venen, la determinació del contingut i abast d'aquests compromisos ha vingut a ser determinat, interpretat per el Comitè d'Experts i del Consell d'Europa, que periòdicament, cada 4 anys, emet informes precisant en quins termes els diferents parts que han subscrit aquest compromís compleixen o no compleixen amb les expectatives. I a l'hora d'emetre aquests informes i a l'hora d'interpretar aquestes clàusules, en seu del Consell d'Europa sempre s'adopta una posició pragmàtica. És a dir, si volem assegurar que realment es puguin tramitar les causes judicials en la llengua regional o minoritària a petició de qualsevol part, primer, i és les darreres conclusions, en el darrer cicle de control de compliment del conveni a Espanya, data de 2015-2016, estem parlant de dates recents, es fan controls cada 4 anys. En el darrer cicle de control, l'informe del Comitè d'Experts va ser taxatiu a l'hora de dir que l'article 231 de la Llei Orgànica del Poder Judicial s'ha de reformar perquè no permet garantir amb les degudament el compromís adquirit per l'Estat espanyol en el moment de ratificar la Carta, més específicament l'article 9. Demanava una reforma de la llei, de l'article 31 de la Llei Orgànica del Poder Judicial per garantir efectivament l'efectivitat d'aquest compromís. I dos, en aquest informe del Comitè d'Experts també se requeria a l'Estat espanyol a reformar Llei Orgànica del Poder Judicial, normativa que regula l'aptitud lingüística del personal judicial per tal de garantir, textualment dic, per tal de garantir que emplaçava les autoritats espanyoles per tal de garantir que un percentatge adequat de personal judicial tingués un coneixement adequat i suficient de les llengües que el fes apte per a complir les seves tasques professionals. Opinió del Comitè d'Experts que fan visites in situ, és a dir, a les diferents comunitats autònomes amb règims de cooficialitat, el nivell de coneixement lingüístic del personal que serveix l'administració de justícia a Catalunya, al País Basc, les diferents comunitats autònomes amb règims de cooficialitat, no permet garantir suficientment el compromís que va adquirir l'Estat espanyol. Aquestes conclusions a l'informe, direu, és un informe d'un comitè d'experts sense valor jurídic vinculant, han estat recepcionades per les recomanacions del Comitè de Ministres del Consell d'Europa. En el que concerneix, les darreres daten també són molt recents, daten de 2016, són de gener de 2016, les darreres recomanacions del Comitè de Ministres del Consell d'Europa adreçades a l'Estat espanyol en el marc de cicle de control de compliment de la Carta Europea. En aquestes recomanacions adreçades a l'Estat espanyol es combina explícitament a l'Estat espanyol a emprendre reformes normatives amb l'objectiu de reformar l'article 231 de la Llei Orgànica del Poder Judicial per tal de garantir precisament aquestes previsions de l'article 9, 1, i 2, reformar el règim que regula els coneixements lingüístics del personal judicial amb l'objectiu de garantir
percentatge, una proporció adequada de personal judicial que presta els seus serveis als territoris on aquestes llengües regionals o minoritàries es troben tutelades pel conveni, tingui un coneixement suficient dels idiomes que el faci apte per al compliment de les seves tasques professionals, es pronuncia en aquest sentit. Aquestes darreres recomanacions daten de gener de 2006, però no són novedoses. Si reviseu comparadament totes les recomanacions emeses en tots els cicles, s'han fet 4 cicles de control del conveni a Espanya, cada 4 anys. En tots els cicles de control de compliment de la carta a l'Estat espanyol, en totes elles, sense excepció, es requereix a l'Estat que dugui en terme una reforma del marc normatiu que regula l'aptitud lingüística del personal judicial amb l'objectiu de donar compliment als compromisos que va assumir en el moment de ratificar la carta. Compromisos, recordem, optatius. Eren potestatius, però que els va assumir en el moment de la ratificació. Val. I a més, resulta interessant aquest comitè aquests informes, aquests dictàmens, aquestes recomanacions del comitè de ministres i els informes del comitè d'experts, perquè fan un estudi bastant aprofundit de la situació de menysteniment, de minorització de les llengües cooficials. Es parla, entre d'altres previsions, en les conclusions de l'informe es constata que el sistema, literalment, el sistema actual de rotació i de mèrit aplicable als jutges associat a les lleis vigents no permeten garantir que els procediments judicials puguin efectivament ser tramitats en les llengües cooficials. Aquestes són les conclusions. I exigeixen que un nivell de coneixement adequat i suficient, diu, un domini suficient de les llengües protegides per a l'acompliment, diu, de les tasques professionals. És a dir, en el nivell d'exigència lingüística que seria òptim per a poder garantir el compliment dels compromisos adquirits en el conveni, s'ha de tenir en compte les tasques professionals que s'acompleixen al servei de la ciutadania, perquè aquesta és una altra qüestió. Vista en perspectiva comparadament, quan analitzem la jurisprudència o marc normatiu, les lectures que es fan del marc que regula aquest tema, normalment es fan des de la perspectiva del propi cos, de la protecció. És a dir, no exigim requisit de coneixement lingüístic perquè són cossos nacionals, es perjudicarien la mobilitat, són cossos nacionals, podria atemptar amb els principis de mèrit i capacitat perquè podria discriminar aquells que no coneixen la llengua cooficial en qüestió. I a vegades, massa sovint, bandegen una dimensió que en d'altres països, quan es tracta aquesta qüestió, es somratlla, i es somratlla de manera bastant... s'hi posa èmfasi, i és la dimensió prestacional de la justícia. És a dir, la justícia, més enllà de moltes qüestions, o sigui, el poder de l'Estat, cossos nacionals, és una activitat prestacional de l'Estat al servei de la ciutadania. Una ciutadania que s'expressa en unes llengües, en una llengua... oficial o territori on s'expressa, en la que es redacten els documents sobre els quals el jutge magistrat, fiscal o lletrat haurà de pronunciar-se, haurà de tramitar, fins i tot haurà de donar fe pública, i que molt sovint no té coneixement de l'idioma en qüestió. Tant en les versions franceses com angleses, aquesta necessitat de tenir un coneixement ajustat a les funcions professionals que s'han de complir s'enfatitza en tots els canvis. Es parla de fins professionals en la versió francesa, de nivell de coneixement, de domini, atenent a les tasques que s'han de complir. I precisament aquesta és la lògica que inspira la regulació dels articles 33 i 102 de l'Estatut, que han quedat en paper mullat, perquè a data d'avui, encara a data d'avui, no es garanteixen. Se n'ha avalat la seva constitucionalitat en la interpretació que ara facilitaré de la famosa sentència del Tribunal Constitucional 31/2010 sobre l'Estatut, sempre que s'interpretin uns termes que van buidar, de moment no s'ha garantit efectivament. I és allà on vaig. Parteixo d'aquest marc normatiu, llei orgànica del poder judicial, normativa que desplega l'aptitud lingüística, Estatut d'Autonomia, Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries. Passo a l'Estatut d'Autonomia. Des de fa anys, i de tots he sabut, perquè les ponències que m'han precedit han insistit en aquest tema i ho han precisat, i a més, amb molta precisió, és a dir, es garanteix, aquí a Catalunya, es garanteix el dret dels ciutadans d'emprar el català quan es relaciones amb els jutjats i tribunals, però no s'exigeix en cap cas que jutges, magistrats, fiscals, lletrats, coneixin l'idioma en qüestió. El coneixement de la llengua cooficial i pròpia del lloc on es presten serveis es valora com un mèrit en la provisió de les places, la qual cosa es tradueix a la pràctica, com posàvem de manifest, en què molts jutjats i tribunals són proveïts per personal que desconeix l'idioma. Pot ser un desconeixement, diguem-ne, transitori, puntual, o pot perllongar-se al llarg del temps.
Per resoldre aquesta situació, en motiu de la reforma de l'Estatut d'Autonomia, es va optar per mirar d'introduir, regular, assegurar un cert règim de capacitació lingüística del personal judicial que fos respectuós amb el bloc de la constitucionalitat i els límits constitucionals que he apuntat anteriorment a l'inici de la meva intervenció. L'objectiu era, clar, assegurar que d'alguna manera, emparant-se en aquest marc normatiu i molt específicament en els compromisos adquirits internacionals per l'Estat espanyol amb la ratificació del conveni, assegurar que el personal judicial que presta serveis a Catalunya tingui un coneixement adequat, suficient de les llengües, que el faci apte per a desenvolupar de manera òptima, eficient, les funcions pròpies del lloc de treball que compleix. I aquesta regulació es garanteix als articles 33 i 102 de l'Estatut. L'article 33 porta per títol drets lingüístics davant les administracions públiques i les institucions estatals. Comença contemplant un dret d'opció lingüística dels ciutadans, cap novetat, bé garantit des de fa anys, a la llei de normalització lingüística de principis del 80 ja es garantia, però llavors en el segon apartat proclama que totes les persones en les relacions amb l'administració de justícia, el Ministeri Fiscal, el Notariat i els registres públics tenen dret a utilitzar la llengua oficial que elegeixin en totes les actuacions judicials, notarials i registrals i tenen dret a rebre tota la documentació oficial emesa a Catalunya en la llengua sol·licitada, sense que puguin patir cap indefensió ni dilacions indegudes a causa de la llengua emprada, ni que se'ls pugui exigir traducció. I a més, afegeix, per a garantir aquest dret d'opció lingüística, en termes explícits, diu, els jutges, magistrats, fiscals, notaris, registradors de la propietat i mercantils i encarregats del registre civil i el personal al servei de l'administració de justícia, tots aquests col·lectius, per a prestar llurs serveis a Catalunya, diu, han d'acreditar, utilitza aquesta expressió, han d'acreditar en la forma que estableixin les lleis que tenen el nivell de coneixement adequat i suficient de les llengües oficials que els fa apte per a complir les funcions pròpies del seu lloc de treball. Finalment, conclou precisant el dret dels ciutadans de Catalunya de relacionar-se en català amb d'altres òrgans constitucionals i òrgans jurisdiccionals d'àmbit estatal, el que incorpora una certa nota de supraterritorialitat a l'Estatut d'Oficialitat de la Llengua Catalana, que ha estat degudament interpretat pel Constitucional, pel Tribunal Constitucional. Per la seva part, l'article 102 de l'Estatut, ubicat dintre del títol dedicat a regular el poder judicial, acaba de reblar aquesta previsió de l'article 33. Ho trobem a dos preceptes, aquesta previsió. Contempla dient que magistrats, jutges, fiscals que ocupin una plaça a Catalunya, textualment, diu, han d'acreditar un coneixement adequat i suficient del català per a fer efectius els drets lingüístics dels ciutadans en la forma i amb l'abast que determini la llei. Article 102.1. Han d'acreditar. Segon, el coneixement suficient de la llengua ha de ser valorat de manera específica i singular per obtenir una plaça en els concursos de trasllat corresponents, d'acord amb la normativa, amb les lleis d'aplicació. I finalment, conclou precisant que el personal al servei de l'Administració de Justícia i la Fiscalia de Catalunya, a Catalunya, també han d'acreditar un coneixement adequat i suficient de les dues llengües oficials que els fa aptes per a complir les funcions pròpies del seu càrrec o del llur lloc de treball. Han d'acreditar, i a nivell de coneixement que d'alguna manera tingui en compte el perfil lingüístic d'alguna manera, preveient que s'adapti a les funcions que tenen encomanades. Em permetran aquí fer un breu apunt a un aforisme llatí, in claris non fit interpretatio, la idea, quan les paraules estan clares la interpretació a vegades s'obre. I és que si fem una lectura de tota la tramitació parlamentària prèvia a l'aprovació d'aquests dos articles, el sentit de la norma és inequívoc i es va expressar en aquests termes. Exigència, promoure l'exigència d'un coneixement adequat i suficient de les llengües per a la provisió de llocs de treball en els territoris autonòmics, prenent en consideració les tasques professionals que es tinguin encomanades. Sobre aquesta qüestió, dues previsions. En temes de dret d'opció lingüística, l'Estatut contempla la necessitat d'avançar en la direcció de garantir un dret d'opció lingüística en la vessant activa i en la vessant passiva. No només reconèixer el dret del ciutadà d'elegir la llengua oficial de relació amb els jutjats i el tribunal, sinó també el dret a ser correspost en la llengua que s'hagi emprat. I en el que concerneix a matèria d'aptitud lingüística, realment el sentit de les previsions que us acabo de llegir també és realment inequívoc. Parla d'acreditar el coneixement del català per a la provisió de les places. No concreta el nivell de coneixement lingüístic exigible, això ho han de determinar les lleis, però sí que adverteix uns llindars, uns límits entre els quals s'haurà de moure o s'estableix que l'objectiu s'hauria de moure el desplegament legislatiu que es faci d'aquestes previsions estatutàries, i és que obliga un nivell de coneixement adequat i suficient.
que és un nivell de coneixement fàcilment subsumible dintre el que és el marc europeu de regulació de les llengües i que s'ajusta als criteris de proporcionalitat sobre la valoració del coneixement de la llengua que ja varen instituir-se des de fa anys a la jurisprudència del Constitucional. L'objectiu és clar, posar fi d'alguna manera al sistema de meritació lingüística que ha vingut imposant-se fins a data d'avui i avançar en la direcció recomanada, instada pel Comitè de Ministres del Consell d'Europa, assumint els compromisos internacionals adquirits en el moment de ratificació de la Carta. Un procés d'acreditació que deixi de ser voluntari per passar a ser obligatori d'alguna manera i que sigui desplegat legislativament d'acord amb les lleis. Unes lleis que, i ara aquí vaig i acabo aquí la meva intervenció, La seva sentència del Tribunal Constitucional 31-2010, la famosa sentència sobre l'Estatut, el Tribunal Constitucional va determinar el contingut i abans que s'havien de donar aquestes dues previsions, les de l'article 33 i les de l'article 102, en matèria d'aptitud lingüística del personal judicial i en matèria de regulació dels usos lingüístics de la ciutadania. Primera premissa, a l'hora d'interpretar-les no va fer cap tipus de referència a la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries, ni a l'hora d'interpretar aquestes previsions, ni a l'hora d'interpretar la resta de l'articulat de l'Estatut que va ser impugnat i que tenia a veure amb el règim lingüístic català. De fet, i sobre aquesta qüestió mereix subratllar-se, que la jurisprudència constitucional ha negligit sistemàticament tota referència a aquest conveni internacional a l'hora d'interpretar les previsions, el règim lingüístic autonòmic. Només trobem esmentada la carta dues sentències del Constitucional, una de l'any 2013 i l'altra del 2016, per tant relativament recents, i a dues interlocutòries del 93 i del 2005, quatre resolucions en total que contemplen alguna menció a la Carta Europea, al Conveni Internacional. En aquesta jurisprudència, molt minsa però que hi és, el Tribunal adverteix que la carta, en tant que tractat vàlidament celebrat, s'integra des de la seva ratificació a l'ordenament jurídic intern, per manament precisament de l'article 96 de la Constitució i li reconeix a més el valor interpretatiu que li confereix l'article 10.2 de la Constitució. Bé, deia que la sentència famosa sobre l'Estatut, el Tribunal Constitucional negligeix tota referència a la carta i per tant tot el que us he apuntat relatiu als compromisos adquirits amb la ratificació de l'article 9 del conveni en el sentit que ha estat interpretat per comitents experts i pel Comitè de Ministres del Consell d'Europa simplement no es té present. I a l'hora d'avalar la constitucionalitat dels dos preceptes, esmentant recorrent a una tècnica que utilitza, un recurs recorrent a la jurisprudència constitucional a l'hora d'interpretar les previsions d'aquest títol tercer del Poder Judicial, aquest principi de relació internormativa, és a dir, la idea aquesta, és constitucional sempre partint de la base que la regulació d'aquesta qüestió és una competència exclusiva de l'Estat i que correspon fer-ho a través de, principalment, el legislador orgànic, llei orgànica del Poder Judicial. La idea és aquesta, tant en un sentit com en un altre. Us llegiré, diu, pel que fa al règim de capacitació lingüística del personal judicial, garantit a l'article 33 i el 102 de l'Estatut que us deia, el Tribunal diu, és obvi que aquestes sols poden ser les lleis que despleguin, perquè l'Estatut diu d'acord amb el que disposin les lleis, diu, és obvi que aquestes lleis sols poden ser lleis estatals en virtut de les reserves previstes als articles 122, 124, 149.1.5, i 149.1.8 i 18 de la Constitució espanyola. Diu, aquestes previsions de l'Estatut són constitucionals perquè venen a ser una projecció del règim de la cooficialitat lingüística emparat pel marc constitucional, per tant, són vàlides, no conculquen el bloc de la Constitució espanyola, però exigeixen una intervenció inexcusable i excloent del legislador estatal, i més concretament del legislador orgànic del Poder Judicial. Per tant, es recorre aquesta tècnica de la necessària col·laboració internormativa entre Estatut i altres lleis, disposicions legislatives estatals, principalment llei orgànica del Poder Judicial, amb l'objectiu de formular interpretacions conforme a la Constitució dels preceptes impugnats. De manera que en aquests moments ens trobem en una situació una mica inèdita, amb l'escenari, diguem-ne, comparat. Tenim una carta europea, un conveni internacional, un estatut d'autonomia que contempla unes previsions i una llei orgànica del Poder Judicial que no es reforma malgrat els successius requeriments que ha estat objecte a l'Estat espanyol en aquest sentit i que fins a data d'avui, si és que les coses no canvien, no ha estat atès. I amb aquesta conclusió acabo dintre del temps establert la meva intervenció. Moltes gràcies.